Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest nou capítol de La Comarca. Posem la vista com toca, si ho aconsegueixo. Bé, estem aquí en aquests arbres, a sobre d'un d'aquests nous arbres que tenim aquí en el poble. Si us hi fixeu, he fet créixer de forma artificial, diguem-ho així, 4 grans arbres d'aquests de jungla, que crec que donen un toc realment espectacular a qualsevol zona. Crec que, tot i ser arbres clarament diferents dels al seu voltant, no destaquen excessivament fins al punt de no quedar bé, així que crec doncs, que de moment es quedaran aquí. Si recordeu de l'últim capítol que vaig comentar que acabaria de construir aquella casa i prepararia una mica aquesta zona, ja veieu que hem fet força feina, coses que més o menys ja hem anat veient a les altres sèries i que per tant doncs, tampoc és necessari parar-hi massa atenció. Tenim la llibreria llesta, que ara després l'ensenyarem. Tenim també, donat que volíem construir aquesta zona del mercat, veieu que tenim allà ja un petit tinglado muntat de construcció i vaig construir aquesta espècie de font, diguem-ne, també hi passarem ara, tot i que no n'estic 100% convençut, la veritat, no sé si la tornaré a canviar o no, però vaja, de moment doncs tenim com a mínim una mica de referència de saber què ocupa la plaça central doncs, abans de construir les diferents paradetes, d'acord? Per altra banda, si us hi fixeu, he acabat de delimitar una mica més els camins, marcar una mica més per on vull que vagin. Com us comentava un dia, triar camins és una de les bones formes de fer estructures, de la mateixa manera que fem una estructura d'una casa primer abans de construir-la, doncs delimitar els camins de les diferents zones ens ajuden a entendre una mica més doncs, què volem fer. No tinc coets per aquí, les elitres ja estan reparades, ja ensenyaré més endavant com reparar les elitres, en aquest cas. Què més volia comentar? Sí, una mica de distribució del tema. Si anem al mercat aquí, allà en aquella zona d'allà darrere de la casa ja us vaig dir que segurament construiria algun tipus de serradora i algun tipus d'edifici més segurament de construcció o alguna fusteria o quelcom similar. I en aquesta zona d'aquí darrere, que si recordeu s'allarga una mica cap allà, doncs construirem una zona més de vivendes, de cases i tal. Diguem-ne, segurament la distribució del layout d'aquest poble doncs no és la que faríem si estiguéssim construint poble, diguem-ne, en mode creatiu des de zero, principalment doncs, perquè tenim els camps entremig del mercat i les vivendes, etc, però ara per ara doncs, ho hem fet evolucionar en funció del que necessitàvem en supervivència, és a dir, doncs, els horts a prop de la casa, etc. Aprofitem per dormir i ara de dia us ensenyo una mica els camins, la biblioteca que hem acabat de construir també i aquestes coses. No? En algun moment he d'acabar de construir aquesta espècie d'habitació que tinc aquí també. Bé, sortim per aquí, pugem per les escales, molt bé. Ja veieu, els camins, una mica el de sempre, 4 tanques per definir una mica, una textura senzilla però que dona aquesta riquesa, diguem-ne, una mica més interessant al terra, diguem-ne. 4 fulles, 4 flors, 4 herbes, una mica més d'immersió, la veritat. Aquí tenim un altre edifici ja més o menys preparat, un altre camí que s'acosta cap allà, i el mateix, doncs, aquesta zona d'aquí. Ja veieu que tampoc hi ha massa secret, una mica el que ja han fet altres vegades, barrejar blocs i donar una mica més de sensació orgànica tot plegat. Construir també aquesta zona d'aquí ja, que és on aniran totes les diferents cases, això clarament serà un carrer, cases possiblement a banda i banda, ja ho veurem. I la cova, doncs, que quedarà aquí com entre dues cases, diguem-ne, doncs, com amagada per guardar les nostres coses, diguem-ne, no? Aquí dalt construirem un altre corral d'aquest mateix estil per posar ovelles, que de moment no en tenim, tot i que les anem caçant por ahí, i expandirem també una mica doncs, els camps, diguem-ne, doncs, en tota aquesta zona d'aquí darrere, etc, doncs, per acabar de decorar aquesta zona també, no? I poca cosa més que aviat és dit també, que Déu-n'hi-do, però vaja, una de les coses que més pes segurament tindrà, ja n'hem construït un, per això en construeixo un altre també, reforcem coses fàcils com el tema de construir mercats, que sempre doncs, és interessant i dona un toc de color i d'immersió també doncs, als pobles. I vaja, doncs res, hauríem de començar a preparar els diferents materials que necessitem per fer això, principalment doncs, tanques, escales, lloses, etc, així que vaig a preparar una mica els 4 materials, deixar tot això i tal, i connecto en un segon i comencem la construcció.
Molt bé, ja estic aquí després d'haver fet una mica de tasca de recerca, processament de fusta i tot això, ja que m'agradaria provar diferents tipus de fustes noves, ara que podem fer escales i trapes de diferents tipus de fusta, cosa que abans no teníem disponible. Sí que és veritat que aquí fusta de pomer m'hauria agradat més segurament de pi, però ara mateix ja no vull anar a buscar res més. Així que aquí podem fer dues coses molt clares, podem provar la jungla primer. Una són escales i l'altre són lloses, d'acord? Són les dues coses més fàcils així a mode de mostrador. Així que les podem anar combinant. M'atreviria a dir que de moment m'agrada més l'opció escala. Escala aquí, per exemple, doncs també escala. Aquí podem posar escala, escala i posar una trapa, diguem-ne, a mode de porta d'entrada. Aquesta és la trapa de fusta de jungla, per mantenir una mica de coherència de colors, perquè si provem una trapa de fusta de pi, per exemple, doncs segur que no queda tan bé donat les diferents tonalitats, no? Perfecte, així que posem això aquí, per exemple. No tinc més escales de jungla, sí que n'he fet poques. On està el tronc de jungla? Molt bé, després ja provarem diferents formes. De moment llancem això. Molt bé. Doncs apa, ja tenim aquí les escales que ens faltaven. Res, coses senzilles, com sempre. Simplement tenim aquí una mica de pal de jungla. El que passa aquí sí que potser sí que ja seria el moment de combinar. Tinc aquí unes quantes tanques estàndard, que no sé què tal quedarà la combinació de colors. Podem provar. 2, 2, 2, 2. Perfecte. Quelcom així, i ara podríem provar directament de posar escales com a sostre i fer quelcom una mica més fix, i l'altra opció és intentar construir algun tipus de... No vull fer el típic de les catifes de llana de diferents colors, vull provar amb la terracota, per exemple, així que, bueno, li donarem una oportunitat, a veure què tal ens queda això. Molt bé, pugem una mica amunt, anem a posar, per exemple, doncs una primera aquest color, i ja us dic ara que no m'agrada. Diria que hi tinc una que és més de color, sí que en tinc una que és més del color d'aquesta fusta, que és aquesta terracota blanca, que en realitat no és blanca. Llavors podríem fer quelcom així, en realitat de moment no necessitem pujar tant. Potser piramidal, podríem provar a veure què tal. Al mig posar terracota estàndard. Doncs aquí la podríem tancar directament. No està mal, no és top, però no està mal. Posem quelcom així, ja queda massa carregat. Podríem trobar algun tipus de bloc que encaixés millor en aquesta part d'aquí. Veurem si fem alguna cosa una mica més diferent. Després ja pensarem doncs, quin tipus de producte podem vendre a cada una de les parades. Anem simplement a construir-ne unes quantes. Aquí m'agradaria, per exemple, canviar potser lloses. Són totes molt iguals les parades, cosa que potser hauríem de canviar una mica, fer-ne alguna més llarga, més ampla, perquè tanta cosa tan regular no acostuma a quedar massa bé, no? Aquí, per exemple, doncs posarem una trapa. No sé què tal aquí, podem fer l'intercanvi amb la combinació inversa de fusta, mantenim la paleta de colors, però ho fem una mica diferent. I aquí el que podríem provar, per exemple, amb lloses de jungla, potser. Molt bé. Apa, doncs quelcom així. Per exemple... Sí, quelcom així em sembla bastant interessant. Anem a fer una mica de pujada per aquí. Podem fer tota aquesta parada directament de fusta, combinant amb la fusta potser de pomer. Una petita paradeta. Per exemple. Molt bé, dos tipus de paradetes. Però vaja, en tenim moltes per fer, així que podrem anar provant diferents coses i si al final doncs acabem amb un disseny que ens agrada més, doncs sempre estem a temps de canviar la resta.